mi la Trey Walker ha estat una manera de que l'equip que hem format, procedent de recursos humans, sigui encara estigui més cohesionat. La Trey Walker té moltes vessants, des de la purament esportiva, d'esforç, però al principi la que més ens va interessar va ser la vessant solidària, la de saber que estàvem fent també alguna cosa per gent que està molt lluny i els podíem ajudar. L'equip de suport té una missió, pensem que molt important, i és acompanyar els companys caminadors. I no només, també és important recalcar-lo, no només ens subscrivim als equips nostres, sinó que qualsevol persona que participa a la Trey Walker, qualsevol de qualsevol equip, si necessita ajuda, allà ens té nosaltres. Doncs el que preteníem era que els companys de l'Adan, que si van voler sumar, doncs els acompanyessin en molts dels trams que feien els nostres corredors. L'he disfrutada moltíssim. De fet, jo ho vaig dir al meu Dan, ens va enredar, va començar com una enredada i va esdevenir un regal molt emocionant. Arriba demà a les 11, però si no el que es faria il·lusió realment és arribar en dissabte. A quina hora penseu? Jo li he dit a la família que a quina hora penseu? Sant Feliu. Sobre les 10 para podamos desayunar y almorzar todos. ¿A dónde? En Sant Feliu, ¿no? Sant Feliu. Ah, llegarán del mar. O sea, que llegarem a hora. Desayuno en Sant Feliu. Hecho. Venga, venga. Sant Feliu. La Trey Walker és oportunitats. Oportunitats de conèixer un projecte, de conèixer persones, de conèixer a un mateix en situacions diferents del dia a dia, situacions bueno, en molts moments límit. Que bueno, fem durant 2 dies ajuda a donar oportunitats a molta gent. Evitar migracions inhumanes, fer que la gent es fixi en el seu territori. Per mi, col·laborar amb això a través de la Trey Walker és el que fem. I és un repte que, a part de ser solidari i que és una cosa molt maca, doncs era un repte molt personal i molt d'equip. És sobretot treballar en equip, solidaritat, companyerisme, caminar per una bona causa. 'Proposava, vaig dir d'inici, uf, quin respecte, tu! Però després, el que hi ha darrere, que és una cosa molt bona que la nostra societat en molts moments pot aconseguir. Jo estava pel que no i ma mare va dir, sí, home, sí, clar que sí, Núria, prova-ho! I m'hi vaig llançar.
repte d'aconseguir un objectiu super maco i ajudar, ajudar el que més ho necessita. Un esforç i per tot per una causa. Superació personal, total. Què us sembla? Repte enorme, és una cursa on es barregen tot un conjunt de sentiments d'equip, de millora personal, d'assolir una fita que fins ara no t'havies pogut arribar a plantejar. 100 quilòmetres és una passada. Solidaridad y compromiso son las dos palabras que resumen lo que para nosotros significa la Trail Walker. Abajo, derecha, derecha. Derecha. Vale, al polideportivo. Y bueno, pues un poco de todo. Algunos con más ánimos, otros con menos fuerzas, pero bien. Ahora al punto de control, al último punto de control antes de llegar a San Feliu. Les quedan 9 kilómetros y 600 metros. Y nada. Van a tomar un caldo caliente los que quieran. Descansar un poquito y acabar eso. Que se lo merecen. ¿Qué tal, chicos? ¿Sabéis por dónde ir ahora? Sí, al pabellón, ¿no? Sí, al pabellón, derecha a derecha, ¿vale? Perfecto. Y luego volvís por aquí y la línea de ir directo. Vale, gracias. Venga, ánimo. Estoy a punto de creer las cosas. Esteu a Cassà de la Selva, al pabelló polivalent. Tenim ara mateix, deuen haver passat ja unes 500-700 persones més o menys, o sigui, més o menys la meitat de la cursa. Són ara mateix les 2 de la matinada i bueno, fins a les 11 esperar que acabi de passar tothom. Ara estem drenant algunes de les lictenes que surten derivades de la fricció del calçat, dels mitjons, i es tracta de drenar-les i intentar que no es torni a reomplir. Podré seguir la cursa. Mira, que tal comença el senyal i tot possible que aquí arriba el proper equip que ja veuen. Bravo! I ara ve d'aquí, aquí tenim en Rubén García, l'Albert Bellot, suen els gegants. ¡Vaya locura! Els participants en els corredors els han ajudat prou com per fer. Bueno, hem sortit a 6 i a poc a poc hi ha hagut un parell de companys que han patit bastant. S'han recuperat no sé com, ha sigut increïble, jo pensava que abandonarien i animant-nos uns als altres i al final els últims 30 quilòmetres molt bé, molt bé. Hem avançat a molta gent els últims 30 i sorpresa, no esperàvem tampoc estar en el top 10, hem quedat novens,
i molt bé, molt bé, molt contents, molt contents. Una experiència molt xula, molt xula. Molt bonica, una d'amistat entre nosaltres, el SAI, l'equip de suport, molt bé, molt bé. Jo crec que ha sigut una mostra de generositat i d'esforç espectacular. El que jo no imaginava, el que vam poder viure ahir al matí, realment tots per una fita molt maca i amb un esforç bèstia. Hi ha moments difícils. Però hem tingut la sort de que som un equip que estem molt units, que hem tingut la possibilitat de treballar molt aquest projecte conjuntament des de l'inici. Passar quilòmetre a quilòmetre, anar fent compte enrere i quan no ets conscient has arribat sense pensar, ment en blanc, ulls centrats, menjar, hidratar-te... El treball en equip és algo que per la feina que jo faig i per el lloc de treball que jo tinc és bàsic. I aquí sí que ajuda molt que tots els components de l'equip hi puguin aportar el seu granet de sorra per tirar endavant. Crec que en això hem tingut una sort espectacular. És imprescindible que tots s'adaptin sense adaptació, sense sacrifici, sense suport. No s'aconsegueix. Contra el clima, contra el vent, contra el si hem de descansar o no, perquè aleshores et pots... contra dolors dels peus, el genoll... Però com penses que tot està aquí i tots els de l'equip van tirant de tu, crec que s'ha aconseguit exitosament, sempre amb un somriure a la cara. I això ho hem dit quan quedava un quilòmetre. Necessites molt poquetes coses per viure moments intensos i feliços. Vull dir, unes sabates de córrer i un bon camí per recórrer i un somriure. Per nosaltres la Trail Walker ha sigut una il·lusió pel nostre departament, una il·lusió personal, una il·lusió de les famílies que estan al costat nostre i volíem compartir aquesta experiència amb tots. I sobretot la nostra idea era contagiar a la resta de companys de la nostra il·lusió. La nostra meta és acabar la trail amb un somriure i crec que ho hem aconseguit. Si pudiera resumirlo, lo que es esta experiencia, en una frase, yo diría, si quieres ir rápido, ve solo, pero si quieres ir muy lejos, ve en equipo. Ha sigut un equiparro. Amb això què vull dir? Que quan no ha tirat una, ha tirat l'altra. Hi havia una cosa clau, que era el positivisme, que tots sempre hi tenien. Equip i poder mental. Trail Walker 2015. Trail Walker? Trail Walker. Trail Walker 2015. Trail Walker! Trail Walker 2015.